Primera pregunta al govern sobre les infraestructures. Formula la pregunta el senyor Fernando de Páramo, del grup parlamentari de Ciutadans. Hola, bon dia. Gràcies, presidenta. Señor conseller Rull, el corredor mediterráneo supondría un importante avance para Cataluña y también para el conjunto de España y de Europa. En eso yo creo que vamos a estar de acuerdo, usted y yo, en que la economía catalana necesita infraestructuras que nos permitan ser más competitivos, copiando los modelos que funcionan en los países de éxito. De hecho, estas son palabras suyas en una tribuna conocida en la que, como le decía, coincido plenamente con su afirmación. Lo que me preocupa es un concepto básico del corredor mediterráneo, que es la palabra conexión. Porque el corredor mediterráneo, como usted bien sabe, lo que busca es conectar personas, lo que busca es conectar mercancías. Sin embargo, su modelo es el de la desconexión. Ustedes lo defienden cada día en este Parlamento. Quieren desconectar de España y, por consecuencia, quieren hacerlo también de Europa. Mi pregunta es muy simple. ¿Cómo pretende el gobierno impulsar un corredor mediterráneo si lo que quieren es desconectar del resto de nuestros compatriotas? Le agradecería, si es posible, que me respondiera a la pregunta sin el victimismo de siempre y sin la excusa de que la culpa siempre la tienen los demás. Muchas gracias. A continuación, té la paraula el senyor Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor diputat. Sembla que vostè intenta fer una metàfora una mica atormentada, si em permet. Perquè l'altre dia vam fer un acte, jo crec que va ser un acte important a nivell de país, tots vam tancar files considerant que aquesta és una infraestructura bàsica i essencial. Nosaltres el que volem és tenir la sobirania per poder connectar millor no només amb la resta de l'estat espanyol, sinó amb la resta del món i amb la resta d'Europa. Per tant, són dues coses no compatibles, sinó extraordinàriament compatibles. Gràcies. Té la paraula el diputat. Bien, conseller, me gustaría que fuera usted un poco más exacto, si puede ser, en la respuesta y me responda cómo se hace eso. Es decir, ¿cómo se puede defender en la misma frase conexión y desconexión? Yo creo que hasta un niño de 5 años lo entiende, que es muy difícil poder conciliar estabilidad y ruptura, independencia y Europa. Un proyecto legítimo, por supuesto, el de usted, de separarse del resto de España y de Europa, pero entenderá que en una infraestructura tan importante como es el corredor mediterráneo es muy complicado conciliar esos dos conceptos. Conectar a Cataluña con el resto de España y con Europa es incompatible con lo que usted está explicando cada día. Le recuerdo lo que he dicho al principio de mi intervención, existe esa voluntad y coincidíamos en eso, en la necesidad de que Cataluña conste con una infraestructura como esta, pero es imposible defenderla desde su posición. ¿Cómo van a negociar ustedes con el Gobierno de España una infraestructura de conexión si cada vez que van a Madrid es para decirles que se van a desconectar y que se van a ir de España y que se van a ir de Europa? Es imposible que ustedes tengan la capacidad de negociar con el Gobierno de España, que es quien tiene la competencia, esa negociación de la infraestructura. Nosotros sí lo vamos a hacer, ya se lo avanzo, sí lo vamos a hacer porque son cosas buenas para Cataluña, pero sobre todo son cosas buenas también para el conjunto de Europa y para el conjunto de España. Y lo defendemos en el Parlamento de Cataluña y lo defendemos también en el Congreso de los Diputados, porque es imposible querer conectar Cataluña con España y Europa y a la vez querer desconectarla. Gracias, diputado. A continuació té la paraula el conseller. Sí, vostè ha estat extraordinàriament genèric en principis generals. Els que no expressen principis generals sap qui són? És la mateixa Unió Europea. I la mateixa Unió Europea, a través del seu Tribunal de Comptes, va fer un plantejament que és molt rotund. El titular del plantejament que fa el Tribunal de Comptes de la Unió Europea és qui desconnecta Catalunya, el País Valencià, Múrcia i la resta d'Europa és l'estat espanyol. A partir de la seva inactivitat. Aquest és el gran desconnector que tenim. Algú deia, home, per què fan la taula de l'estratègia del corredor mediterrani? Perquè el corredor mediterrani no està fet. Aquest és el problema. I aquest és el problema de fons. L'altre dia el president Puigdemont donava unes dades que són unes dades interessants. Miri, l'any 2009, pel túnel del Pertús hi haurien de passar a l'entorn de 9.000 trens cada any. L'any 2019 estava previst que en passessin de mercaderies
a l'entorn de 19.000. Sap quants trens passen avui? 900 trens l'any. Aquest és el problema de fons. I la Unió Europea el que diu és qui està desconnectant Catalunya amb la resta d'Europa no és Catalunya amb la seva voluntat de poder decidir per ella mateixa, sinó que és bàsicament l'Estat espanyol no fent unes infraestructures que són bàsiques, que són estratègiques, que són cabdals pel conjunt de ciutadans d'aquest país. Aquest és l'esquema. Nosaltres parlem el mateix llenguatge a nivell d'infraestructures que la Unió Europea, i parlem el mateix llenguatge que el País Valencià, i parlem el mateix llenguatge que la resta de territoris que tenen una visió optimista de futur. El problema és que no tenim interlocutor a l'altra banda, perquè l'Estat espanyol no hi és. I si l'Estat espanyol no hi és, nosaltres, legítimament, tenim dret a construir un estat que sigui el nostre estat, que no sigui un estat que vagi en contra nostre. Gràcies. Moltes gràcies, conseller. Segona pregunta al govern sobre les condicions laborals dels treballadors del sector carni d'Osona. Formula la pregunta la senyora Marta Morera, del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta. Honorable consellera Bassa. Des de l'any 1996 és coneguda per Inspecció de Treball la contractació de treballadors en molts escorxadors com a autònoms de cooperatives. Situació que s'ha convertit pràcticament en l'única forma de contractació en aquestes empreses. El sector càrnic, com vostè sap, és un dels puntals de la indústria alimentària catalana. Representa el 4% del PIB i compta amb més de 30.000 treballadors. El que avui a molts escorxadors és un conflicte laboral pot derivar, si no s'hi posa remei, en un conflicte social que ja va tenir el seu primer avís en els incidents produïts a l'illa càrnica d'Osona fa aproximadament 2 mesos. Quines són les mesures que el govern està duent a terme per evitar que es vulnerin els drets laborals dels treballadors que estan contractats com a falsos autònoms? Moltes gràcies. Gràcies, diputada. A continuació té la paraula la senyora Dolors Bassa, consellera d'Afers Socials i Famílies i Treball. Gràcies, presidenta. Gràcies, diputada. Com vostè sabia dir molt bé, el sector càrnic és un dels sectors de gran impuls al nostre país. A Osona mateix, que vostè parlava, té 8.200 treballadors i estan, la seva relació amb l'empresa és de diverses formes. Hi ha el treballador que depèn directament de l'empresa, hi ha el treballador autònom, hi ha les cooperatives de treball associat. A mi m'agradaria que m'acabés de concretar quin és el conflicte o a què es refereix, perquè hi ha conflictes que són de l'empresa, llavors com a govern no hi podem entrar, és àmbit sindicats i patronal, per tant nosaltres no hi tenim res a fer, a part de seguir les condicions per mitjà de la Inspecció de Treball. Si hi ha alguna altra cosa, li agrairia que m'ho acabés de concretar. Gràcies. Gràcies, consellera. A continuació té la paraula la diputada. Miri, consellera, no dubto de la seva bona voluntat, però la realitat n'és una altra. I d'ençà del conflicte laboral en els escorxadors aproximadament fa 2 mesos, com li deia, res ha canviat. Vostè es va comprometre a crear una taula de treball transversal formada per la patronal del sector, els sindicats, la Confederació de Treballadors d'Autònoms de Catalunya, el govern, les cooperatives i les administracions locals. A data d'avui aquesta taula no s'ha reunit. Quan la convoqui, sobretot, no es descuidi els alcaldes i les alcaldesses, perquè tal com vam demanar en la proposta de resolució presentada a la Comissió de Treball, no és casual que a Vic, a Manlleu o a Guissona tinguin respectivament un 22, un 20 o un 48% de població estrangera. Necessitem un pla d'inspecció que vagi a l'arrel del problema. Necessitem actuar amb contundència contra la vulneració dels drets laborals i contra el clar indici de l'existència de frau de llei per part de les cooperatives de treball associat, ja que els socis treballadors tenen pitjors condicions laborals que els treballadors de l'empresa que presten servei. No pot ser, consellera, que si nosaltres, sindicats i ciutadans, som coneixedors d'aquestes situacions, vostès estiguin parlant i no actuant. Pensa convocar de forma immediata la taula de treball transversal i incorporar el món local? S'ha iniciat alguna actuació per part de l'Inspecció de Treball sobre les empreses que realitzen un ús fraudulent de les cooperatives?
Gràcies, diputada. A continuació té la paraula la consellera de Treball, Afers Socials i Famílies. Gràcies, diputada. Miri, va molt bé aquesta pregunta perquè, a diferència del que diu vostè de dos... La sentència sobre alguna empresa amb falsos autònoms són del 2004 i del 2005. Per tant, si es refereix exactament a aquest tema, no és de dos mesos, sinó és de fa molt d'anys. Hi va haver algun conflicte últimament, llavors el que vàrem fer, el dia 14 d'abril, el dia de la República, nosaltres vam convocar a les patronals i els sindicats per parlar del tema, ens vàrem comprometre a fer una taula, els sindicats ens van demanar que esperéssim perquè hi havia una paritària, com sap molt bé, les relacions laborals no es fan ni del govern ni d'una empresa determinada, sinó que són per conveni entre treballadors i els seus representants, que són els sindicats majoritaris en aquest cas, i entre les patronals. Llavors, ells tenien una paritària, ens van demanar 3 mesos d'espera, però no hem esperat 3 mesos, sinó que aquest matí mateix hi ha una reunió de les patronals amb el departament per saber exactament en quins punts podem influir. A part d'això, li diré que la Inspecció de Treball continua treballant amb les dues línies. Per un costat, està fent actuacions sobre les empreses que utilitzen l'ús fraudulent de les cooperatives. També li diré que les cooperatives de treball associat, només amb que tinguin 2 assemblees a l'any dels seus treballadors, són correctes. Per tant, la Inspecció de Treball no pot anar més enllà d'aquí. I, per altra part, té un pla de treball que està previst i que ja està fent a hores d'ara sobre exactament aquestes cooperatives. Estem demanant totes les obligacions formals, des de la presentació de comptes anuals fins a cada una de les reunions que hi ha. Que en una empresa hi hagi 600 treballadors de cooperatives i 60 de l'empresa és totalment correcte. Per altra part, parlant amb els empresaris com estem fent ara, és com intentarem solucionar el tema. Més enllà d'aquí, el que no entenem és com vostè pot fer la confluència entre autònoms i immigració. Jo crec que tots són persones... Consellera, ha exhaurit el temps, em sap greu. Tercera pregunta al govern sobre la carretera 31 al pas per Badalona. Formula la pregunta el senyor Raül Moreno del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta. Senyores i senyors diputats, com molts de vostès coneixen, la C31 al seu pas per Badalona i Sant Adrià de Besòs va ser la primera autopista que es va construir a l'Estat. Una ferida urbana que ha significat una veritable fractura física, social i emocional per als veïns i veïnes de les dues ciutats. La C31 és la continuació, podríem dir, de la Gran Via barcelonina. Però ara imaginin que aquesta Gran Via com una autopista que passés a l'alçada d'un tercer pis pel centre de l'Eixample. D'aquesta manera veuen els veïns i veïnes de Badalona i Sant Adrià l'actual C31. Creiem que és el moment per superar el greuge històric que ha suposat el pas d'aquesta infraestructura per la tercera ciutat de Catalunya. A la darrera Comissió de Territori es va aprovar una proposta de resolució per estudiar el projecte de transformació de la C31. Una proposta a la que el PSC va votar a favor, tot i les dificultats que com a grup ens vam trobar per tal d'assignar-la conjuntament, segurament pels mateixos interessos partidistes que han fet que aquest problema encara no s'hagi solucionat. Només des de l'acció conjunta de les forces polítiques i sense partidisme serem capaços de trobar una solució a aquest problema. L'estudi i la posterior obra que suposarà la transformació de la C31 ha de contemplar totes les possibilitats d'intervenció, des del soterrament, on sigui possible, fins a la baixada a nivell de tram urbana, garantint la connectivitat dels carrers adjacents, millorant la continuïtat peatonal i fent les correccions ambientals adequades. Però fins que aquesta transformació sigui efectiva, cal anar concretant els treballs referents a la construcció dels laterals. Trobem 400.000 euros als pressupostos presentats que aniran a parar a l'obra ja adjudicada i actualment aturada dels laterals entre l'avinguda President Companys i el carrer Coli Pujol. Però no trobem cap inversió pel segon tram, que és el realment complicat, que va de Coli Pujol fins a la Rambla Sant Joan. I és el que requereix una aportació de recursos per part de la Generalitat i de l'Ajuntament. De la mateixa manera que cal una inversió urgent per fer viables i executar les previsions del pla director urbanístic de l'àrea Sant Cris, doncs només així es podrà alliberar el sòl per construir aquest segon lateral.
Senyor conseller, a l'espera de la futura transformació que compartim de la C31, inclourà el govern en els propers pressupostos les inversions necessàries per als arranjaments de la zona, les expropiacions i també per al segon tram, tal i com es va comprometre a la moció que vostès i nosaltres vam aprovar a la darrera Comissió de Territori? Gràcies. Gràcies, diputat. A continuació té la paraula el senyor Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, presidenta. Gràcies, diputat. Li agraeixo molt el to d'aquesta intervenció, perquè l'objectiu és poder treballar plegats l'Ajuntament de Badalona, el Parlament de Catalunya a través de tots els grups parlamentaris i el Govern de la Generalitat per tal de fer possible aquesta actuació. Té tota la raó amb l'anàlisi que vostè fa. La C31 en aquests moments és una ferida que parteix el municipi de Badalona i els badalonins tenen el dret de poder que els puguem generar unes expectatives per superar aquesta, que és una ferida i és una ferida intensa. Com estem treballant? Estem treballant per fases i vostè coneix exactament, diguem-ne, quin és el calendari que estem afrontant. Tenim una primera part de l'actuació que va de la B500 de l'Avinguda Lluís Companys fins a l'inici del barri del Sant Cris, de Coll i Pujol. En aquests moments sap que hi ha una actuació d'excavacions arqueològiques. Les hem licitades, més de 200.000 euros, començaran aquestes actuacions després de l'estiu i tenen una previsió de 3 mesos. Aquesta és una primera part. A partir d'aquí, nosaltres invertirem aquests 3,5 milions per tal d'afrontar aquest quilòmetre. Segona fase, la que vostè plantejava, estrictament sobre el barri del Sant Crist. I aquí sí que hem de ser capaços de treballar conjuntament amb l'Ajuntament per tal de poder dur a terme les expropiacions que corresponen, que toquen. I en el context del Consorci, nosaltres hem de ser capaços de treballar plegats per veure com es du a terme aquesta expropiació, sense la qual no podem dur a terme aquesta actuació, aquesta inversió. I per tant, quan tinguem resolt això, evidentment que aquesta és una prioritat bàsica per part del govern de Catalunya i evidentment que incorporarem aquests recursos per fer-ho possible. Però necessitem aplanar el terreny des d'un punt de vista operatiu i en aquests moments encara no el tenim aplanat. Ho volem fer junts amb l'Ajuntament de Badalona. Gràcies, conseller. Quarta pregunta al govern sobre l'acollida de refugiats. Formula la pregunta la senyora Mireia Veí, de la candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent. Bon dia, gràcies, presidenta. Bon dia, diputats i diputades. La setmana passada assistíem atònites al desallotjament del Camp d'Idomeni a Grècia i a la mort de més de 700 persones al mar tractant d'entrar a Europa. S'ha de dir que des del mes de gener d'aquest mateix any se n'han mort ja 2.500. Per contra, la mateixa setmana passada també teníem la notícia de que arribaven poc més de 10 refugiades a Catalunya. Els nombres contraposats parlen per si sols. Senyor conseller, què està fent la Generalitat per convertir Catalunya en terra d'acollida més enllà d'eslògans? Quin tipus de moviments i de pressions s'estan fent a l'Estat espanyol per tant d'augmentar les quotes d'asil i permetre les entrades? S'està fent pressió activa per denunciar la gestió nefasta que s'està fent a la frontera sud, punt fronterer del sud d'Europa, on hi passen i entren moltes persones possibles demandants d'asil i on es vulneren sistemàticament els drets humans? Gràcies, diputada. Respon la consellera Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Família. Diputada, li contestaré jo perquè de fet el pla d'acollida el portem des del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies conjuntament amb el conseller Romeva d'Exteriors, que ell fa tot el que representa per poder treballar per vies segures pels acollits, perquè pel govern l'acollida de refugiats és un deure, no és en cap moment ni una caritat ni una concessió, sinó que per nosaltres és un deure en virtut de la Declaració dels Drets Humans i també de la Concessió de Ginebra, de la Convenció, perdó, de Ginebra. Dir-li que la pressió l'estem fent a dos nivells, l'estem fent parlant amb Brussel·les i parlant amb Europa i l'estem fent a nivell d'Estat espanyol, perquè com sap, qui té la potestat en aquests moments és l'Estat espanyol, i ho estem fent a partir d'un manifest que vàrem signar
9 comunitats autònomes en aquells moments i que ara hem tirat endavant junt amb València, Balears, Navarra, País Basc i Extremadura per acollir els, per apretar el govern per poder fer aquesta pressió. A Catalunya han arribat 58. Nosaltres el que no farem és el que va fer el govern espanyol d'ensenyar on arriben i allà on van, perquè creiem que són persones, que són persones com nosaltres i que tenen dret a la intimitat. Si vol que li expliqui el pla, li explicaré, o no sé si li explico ara o vol fer una altra pregunta. Gràcies. Gràcies, consellera. A continuació té la paraula la diputada. Gràcies, presidenta. Disculpi, consellera, pensava que ens dirigíem al conseller Romeva. La repregunta va encarada al que vostè ja ha plantejat també, que és la garantia de vies segures d'entrada. Perquè el fet de que no hi hagi vies segures d'entrada fa que la vulnerabilitat de les persones que estan intentant entrar a Europa sigui molt més alta i que el risc sigui altíssim. Per tant, s'ha plantejat la Generalitat de reenfocar l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament per col·laborar en projectes que garanteixin les vies segures d'entrada? S'ha plantejat la Generalitat des de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament prioritzar els països que siguin acollidors de persones refugiades? Gràcies. Gràcies, diputada. Respon la consellera. Sí, benvolguda diputada, gràcies, presidenta. Sí, la veritat és que s'ho ha plantejat i està fent ja programes per treballar. No tinc la informació ara en aquests moments, no els hi puc donar. I el que sí que li puc donar és el que estem treballant perquè quan arribin aquí siguin ciutadans com vostè i com jo. Degut a les mancances del programa estatal, que tots ja estem d'acord que no compten amb nosaltres, precisament com li explicava, quan arriben les persones, nosaltres tenim la comunicació 24 hores abans, per tant no hi ha absolutament cap comunicació. Per això també aquesta relació amb País Basc, amb València i amb Balears, protestant de que hauríem de tenir la comunicació, saber quines persones arriben, com arriben per poder-les reubicar o ressentar d'una manera més correcta. El que hem fet nosaltres és un comitè per l'acollida de les persones refugiades, treballant amb totes les entitats i amb tothom, 8 grups de treball, reunions amb 17 consells d'alcalde i fer un banc de recursos on hem passat de 28 a 194 pisos, 914 places, 1.800 places estaran a punt al setembre i 4.500 al final d'aquest any 2016. A part de treballar amb tots els departaments, ensenyament, ocupació, perquè puguem tenir una vida digna un cop siguin aquí. Ningú ha escollit ser refugiat i per tant el primer desig... Consellera, ha exhaurit el temps. Pregunta al govern sobre la política de peatges. Formula la pregunta al senyor Alejandro Fernández del Grup Parlamentari Popular de Catalunya. Gràcies, presidenta. Senyor conseller, la ministra Ana Pastor acaba d'anunciar la no renovació de la concessió de l'AP7, fet que significa que l'any 2019 s'acaben els peatges en aquesta autopista. Considera positiva aquesta notícia pels usuaris catalans o encara li dura la rabieta que va traslladar l'endemà de l'anunci? Gràcies. Gràcies, diputat. Respon el senyor Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat. Sí, gràcies, senyora presidenta, senyor diputat. La considero positiva però no creïble. Gràcies, conseller. Té la paraula el diputat. Gràcies, presidenta. El Diccionari de la Llengua Catalana defineix el cinisme, cito textualment, com l'actitud de la persona que diu mentides amb desvergonyiment, dient el contrari del que pensa o fa. Senyor conseller, si busca el diccionari cinisme, surt la seva foto, perquè només des del cinisme més flagrant es pot encapçalar manifestacions demanant Catalunya lliure de peatges i després posar pals a les rodes quan algú ho anuncia. Fan el contrari del que diuen. Vostès critiquen l'accés de peatges, però després a Madrid, com si d'un disciplinat lobby es tractés, pressionen per ampliar les concessions des de fa molts anys. Els mecanismes són sempre els mateixos. Quan s'apropa la data de finalització de la concessió, comença el pressing convergent. Demanen més obres de millora, nous carrils o peatges a l'ombra per d'altres infraestructures.
però se'ls ha acabat el bròquil. S'ha acabat el bròquil i ara estan en estat d'histèria, perquè es dona una circumstància molt preocupant per a vostès. L'any 2019, l'AP7 no tindrà peatges i al costat la C32, amb una ampliació de concessió encoberta que han planejat vostès, continuarà sent l'autopista més cara d'Europa. Per això jo li plantejo una pregunta molt senzilla i molt clara. Faran vostès el mateix que fa el govern d'Espanya per aconseguir per fi una Catalunya lliure de peatges o continuaran mantenint i ampliant la concessió de l'autopista més cara d'Europa? Sé que és una pregunta incòmoda per vostè, però li demano concreció, no només pels que estem aquí, sobretot pels milers d'usuaris de l'autopista C32 Pau Casals. Gràcies. Gràcies, diputat. A continuació té la paraula el conseller. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, m'abstinc de dir quina foto hi ha al costat del mot demagogia, per entendre. M'abstinc. Sembla que vostè ja té prou pistes de cap a on va, diguem-ne, aquest tema. Escolti, bàsicament la ministra el que explica és que després de 37 anys que els catalans haguem pagat peatges mentre d'altres territoris de l'Estat espanyol no pagaven, que s'acaba aquesta concessió. Explica això. Explica estrictament això i vostès en fan electoralisme. Però sap què? El que no expliquen és quina és la lletra petita. El que no expliquen és que hi ha un litigi amb una empresa concessionària a l'entorn d'una motxilla de 1.300 milions d'euros, d'unes actuacions que es van fer d'una ampliació del tercer carril, de l'AP7. Vostès ens han explicat a dia d'avui com afrontaran aquest litigi, d'on trauran aquests recursos, qui els haurà d'afrontar, perquè sap què? En matèria d'infraestructures el Partit Popular aquí a Catalunya té molt poca credibilitat, molt poca credibilitat. Quan vostès, en l'àmbit ferroviari, vostès anuncien una inversió per valor de més de 300 milions des de l'any 14 fins l'any 16 i avui, quan tot just falten 6 mesos per cloure aquest termini, només han executat el 2% de l'obra. Per tant, escolti, si vingués d'algú altre, escoltem què diu. Venint del Partit Popular, res de res de res. Parlin de la lletra petita, perquè si no el que pot passar és que al final qui acabi pagant aquests recursos acabin sent la resta de ciutadans de Catalunya. Primer, segon element, sap quant val rescatar tots els peatges de Catalunya? Els peatges de titularitat de la Generalitat, per cert, l'any 2021 s'acaba la concessió de la C32 al Maresme i de la C33. No prorrogarem aquestes concessions. Això li anuncio en seu parlamentària. Sap quan val alliberar la resta de peatges? Val entre 2.000 i 3.000 milions d'euros. Vostè ens pot dir exactament d'on traurem aquests recursos? Ens ho pot dir. Perquè sap quina era l'alternativa de no tenir aquestes vies de pagament? Era simplement no tenir-les, no tenir les autopistes. Perquè mentre nosaltres ens hem hagut de pagar les nostres pròpies infraestructures, les nostres pròpies autopistes, pagant directament la gent, on peatge a l'ombra, a la resta de l'Estat es feien autovies lliures de pagament. Aquest és el greuge comparatiu que afronta aquest país. Per tant, el que diem és, vostès, més que fer anuncis electorals amb poca base, resolguin el tema del finançament de Catalunya per tal que els catalans no haguem de pagar uns peatges injustos. Aquest és el gran repte que té aquest país. Gràcies. Gràcies, conseller. Pregunta al govern sobre la reincorporació de les Illes Balears a l'Institut Ramon Llull i les previsions de l'Institut per als pròxims anys. Formula la pregunta la senyora Teresa Vallverdú, del grup parlamentari Junts pel Sí. Gràcies, presidenta. Conseller, l'objectiu de l'Institut Ramon Llull és promoure a l'exterior els estudis de llengua i cultura catalanes a les universitats, la traducció de la literatura i pensament escrits en català i la presència de la producció cultural catalana en els diversos àmbits que conformen l'espai cultural: teatre, cinema, circ, dansa, música, arts visuals, disseny, arquitectura. Des de la constitució de l'Institut Ramon Llull l'any 2002, la presència del govern de les Illes Balears en aquest consorci ha estat intermitent i motivada per l'alternança de les diferents opcions polítiques que hi ha hagut al capdavant del govern de les Illes. Al cap de 2 anys de la seva creació, el govern del Partit Popular va decidir sortir-ne i en va quedar fora, fins que l'any 2008, altre cop de la mà del Partit Socialista, el govern de les Illes Balears s'hi va reincorporar. Amb el PP un altre cop al govern, el 2012 en va tornar a sortir i el 2015 el govern del Partit Socialista va manifestar la voluntat de tornar-s'hi a incorporar, que s'ha materialitzat fa pocs dies, el 20 de maig, amb la signatura per part del president Puigdemont i la presidenta Armengol del conveni d'incorporació de les Illes Balears a l'Institut Ramon Llull.
Des del nostre grup parlamentari no podem fer més que celebrar aquesta reincorporació que normalitza una relació de col·laboració entre dos territoris que, amb una rica diversitat interna, comparteixen llengua i cultura. Però ens agradaria saber, conseller, quin és el contingut del conveni signat, què proposa a curt i a mitjà termini i en què consisteix aquest acord. Per altra banda, tampoc podem obviar una realitat que, vista aquesta presència discontínua lligada a les diferents opcions polítiques que han estat el govern de les Illes, obre un escenari positiu en la resta de territori de parla catalana. Ara, enlloc no hi governa el PP. Hi ha hagut mostres de trencament clares amb una manera de fer que, ridículament d'esquena a tota la comunitat científica i a tota evidència, polititza la qüestió lingüística amb l'argument que el català que s'hi parla és una llengua diferent. Sembla que ha tornat el seny i el respecte a la filologia. I això ens fa ser optimistes pel que fa a una possible incorporació a l'Institut Ramon Llull. Conseller, ho veu factible? Considera que la resta de territori pot formar-ne part en un futur pròxim? Una possible entrada al Llull en l'any Llull? Quins són els eixos que marquen les polítiques del Departament de Cultura en aquest aspecte? Gràcies. Gràcies, diputada. Té la paraula el senyor Santi Vila, conseller de Cultura. Molt bon dia, molt honorable presidenta, president, il·lustre diputada, senyores i senyors. Bé, com vostè ha descrit, crec que efectivament estem vivint un moment especialment dolç des del punt de vista de les relacions entre el govern de les Illes Balears i el govern de Catalunya. Efectivament, el passat 20 de maig es va culminar de nou l'entrada de les Illes Balears a l'Institut Ramon Llull. Dic de nou perquè és la tercera vegada en què el govern de les Balears pren aquesta decisió i un govern conseqüent li esmena la pàgina i es retira. Confio que la tercera vagi a la vençuda, perquè en definitiva aquest no és un acord que senzillament resolgui un marc de relació interinstitucional, sinó el que es fa possible és la promoció internacional dels nostres millors creadors de la nació catalana en un sentit ampli. En aquest sentit, a les Illes estan absolutament determinats a fer-ho possible. Aquest acord, de fet, ja enguany té efectes i conseqüències pràctiques. Hi va haver-hi fa pocs dies la inauguració amb un protagonisme important de l'Institut Ramon Llull de la Biennal d'Arquitectura. Hi ha presència de despatxos catalans, també de despatxos de les Illes, com a la Fira de la Literatura a Varsòvia, que vostè coneix perfectament, també hi havia autors de les Illes, com en el marc de l'any Llull, també persones i figures tan extraordinàries, tan universals, no de les Illes, universals, com el Miquel Barceló, també han comptat i amb el recolzament i amb l'impuls del Ramon Llull. Hem d'aconseguir més públics i millor públics. Aquest és l'objectiu important a l'entorn de la promoció dels nostres principals creadors. Pronòstic que no ens hem de quedar aquí i que de costat a les Illes el següent pas és avançar com no amb la Comunitat de València. Crec que podem aconseguir resultats en el curt i en el mig termini i, per què no, també amb la Comunitat d'Aragó. És evident que els marcs de relació estan establerts, són positius i en aquest sentit deixem que li apunti una línia de treball també rellevant. Tant com l'Institut Ramon Llull i la feina que s'està fent, amb projectes i iniciatives que en el curt i en el mig termini s'aniran concretant, la darrera Festival Smithsonian de Cultura Popular als Estats Units, el festival més important, és Xarxa Alcover, que en definitiva és l'intent de fer possible dinamitzar un mercat interior entre valencians, catalans i les Illes Balears. Crec que hi ha mercat, que hi ha públic i l'hem d'estimular des dels instruments que tenim. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Pregunta al govern sobre les persones amb discapacitat. Formula la pregunta el senyor David Rodríguez del grup parlamentari Junts pel Sí. Gràcies, presidenta. Consellera Bassa, com vostè molt bé sap, qualsevol societat avançada es caracteritza per tenir una consideració especial cap a aquella part de la nostra societat més vulnerable, cap a aquells ciutadans que tenen més dificultats de poder dur a terme una vida amb qualitat i amb la màxima autonomia personal. En aquest sentit, el col·lectiu de les persones amb discapacitat, com ja ha quedat palès en diverses intervencions en aquest plenari, constitueix un dels grups de població als que cal fer una especial atenció i als que el govern ha de destinar una de les parts més importants dels seus esforços. Són diverses les reclamacions que fa el sector en la millora de les seves necessitats. Per tal de donar-hi resposta, el pla de govern per a aquesta legislatura inclou un seguit de mesures enfocades al col·lectiu de persones amb discapacitat que aborda en diversos àmbits d'actuació.
des de la protecció social, l'àmbit del treball i l'accessibilitat, fins al de la salut o l'ensenyament. En aquest sentit, també, aquest ple aprovava per unanimitat una moció que recollia algunes de les reclamacions del sector. D'aquestes, n'hi havia un parell especialment sensibles i de les quals el nostre grup parlamentari afirmava que s'hi estava treballant des del govern per tal de donar-hi compliment el més aviat possible. La primera era la constitució del Consell de la Discapacitat de Catalunya, que de fet ja es va constituir el passat 25 de maig, per tant, la setmana passada. La segona era una qüestió que afectava el col·lectiu d'una manera especialment sensible. Em refereixo als anomenats diners de butxaca, que són aquella quantitat de diners per a despeses personals dels que poden disposar els ciutadans que pateixen alguna discapacitat una vegada han fet front a les despeses que aquesta els comporta. Per tot l'exposat, interessa a aquest diputat saber les últimes accions que ha pres el govern en relació amb aquest sector i més concretament al voltant de les qüestions plantejades en l'exposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat. Respon la senyora Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies. Gràcies, presidenta. Gràcies, diputat. Com vostè molt bé ha dit, per aquest govern és prioritari que la societat sigui inclusiva, que garantim la igualtat de condicions i prioritzem els recursos. Per això el 25 de maig es va convocar el Consell de la Discapacitat de Catalunya, en què presideix el mateix president de la Generalitat, i vam estar atents a totes les necessitats que ens proposaven. Aquell mateix dia vam fer un acord, i un acord era el d'augmentar la quantitat mínima garantida per despeses personals, el que s'anomena diners de butxaca, en què augmenta el doble del que tenien. Per exemple, les residències amb discapacitat físic, totes aquelles persones que hi estan, passaran, l'augment serà del 30 al 60%. Per tant, passen de tenir 190 euros a 398, o els que estan amb discapacitat intel·lectual, que passen de 132 a 331. Veritablement, és una quantitat mínima i minsa, però representa l'esforç que fem com a govern per prioritzar aquells temes que creiem més importants. Això ho havíem promès si hi havia pressupost. Hem de treure, representen uns 8-9 milions pel departament, vol dir que els traiem d'una altra part per posar aquí. Per tant, és una prioritat que aquestes persones puguin tenir aquests diners, igual com és una prioritat haver fet una convocatòria per les entitats que treballen amb persones discapacitades de 50 milions d'euros perquè puguin disposar dels diners, i en el mateix Codiscat ens vam comprometre a treballar conjuntament la gent, les entitats i nosaltres, per, ja que canviàvem l'ordre aquesta 130-2014 que inclou el copagament, preparar com ho podíem fer pel tema patrimoni. Per tant, també és un compromís canviar el tema patrimoni, que és un dels temes que els afecta més. Tot això ho farem amb el màxim consens, amb totes les entitats i el govern, com no podia ser d'altra manera. Gràcies. Gràcies, consellera. Pregunta al govern sobre la situació de la llei 2/2004 de millora de barris, àrees urbanes i viles que requereixen una atenció especial. Formula la pregunta el senyor Jordi Monell, del grup parlamentari Junts pel Sí. Gràcies, presidenta. Honorable consellera Borràs, la llei 2004, com deia la senyora presidenta, de 4 de juny, de millora de barris, àrees urbanes i viles que requerien una atenció especial, ha estat un autèntic revulsiu per a molts municipis del país, que veien com els seus nuclis antics o barris es degradaven progressivament. Aquesta llei va contribuir a fer possible un conjunt d'actuacions de caràcter econòmic, social i urbanístic que permeteren no només reformar les façanes de molts barris del país, sinó també dinamitzar la seva activitat social, comercial i enfortint-ne la cohesió social existent. Des de l'esclat dels anys de la crisi econòmica i fins i tot una mica abans, hi ha hagut dificultats en el desenvolupament d'aquest programa. Dificultats que s'han estat evidents perquè el compliment, en certa manera, està ideat, condicionat a una certa conjuntura econòmica de prosperitat, molt diferent de la realitat que han hagut de viure els ajuntaments del nostre país i, sobretot, també el mateix govern de la Generalitat. Alguns ajuntaments han fet un esforç econòmic considerable per seguir desenvolupant els projectes d'intervenció integral, sobretot executant total o parcialment, algunes actuacions de caire social que permetien incidir en la reducció de les desigualtats en aquests barris que, evidentment, també han estat molt perjudicats per la crisi econòmica.
Tanmateix, altres ajuntaments han decidit paralitzar-ne o suspendre l'execució fins que la conjuntura econòmica permeti a la Generalitat tornar a fer front als pagaments pendents per desenvolupament d'aquest programa i d'aquests projectes. En aquest sentit, honorable consellera, ens agradaria que ens expliqués com valora el govern la situació actual de la llei de barris i, en la mesura del possible, què es pensa fer al respecte per donar resposta en aquests municipis, tant en els que han seguit fent a càrrec seu actuacions com aquells que han decidit paralitzar-ho a l'espera de la intervenció de la Generalitat. Gràcies. Moltes gràcies, diputat. A continuació té la paraula la senyora Meritxell Borràs, consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, efectivament la llei de barris ha estat una eina positiva per transformar els centenars de barris del país que estaven en una situació difícil des d'un punt de vista econòmic, social i urbanístic. I vostè ho ha dit també, la gestió d'aquest programa ha estat difícil i en aquest sentit hem tingut dificultats degut a la situació econòmica de la Generalitat i també a l'OFEC i a la manca de finançament que el govern central té sotmès al govern del país. Per tant, en aquest sentit, hi ha hagut endarreriment en el finançament d'aquests projectes i això, lògicament, ha produït dificultat a l'hora de tirar-los endavant. Cal dir també que les dues darreres convocatòries del programa van contribuir també a dificultar el compliment d'aquestes obligacions i, per tant, amb això estem treballant per mirar de resoldre-ho. L'endarreriment, però, i en aquest sentit, el govern posa un esforç important per revertir la situació, una situació d'aquest programa i posar-lo al dia. Així, doncs, s'ha comptabilitzat ja a dia d'avui tot el deute existent i, per tant, hem endreçat i estem pendents de pagament d'aquestes obres. Al maig, però, la Generalitat farà un esforç important en el pagament de 34 milions d'euros en els ens locals i dintre d'aquest capítol 26 van destinats precisament a la llei de barris, amb el que és una mostra d'una clara voluntat de liquidar aquest deute existent. Sabem que aquests 26 milions no són ni de lluny la solució definitiva, però sí que és una mostra del compromís ferm del govern a resoldre aquesta matèria. Compromís també en el que vol ser el reforçament en un futur a través de 20 milions d'euros que els pressupostos tenen predestinats a una nova convocatòria també en el que és el tema de llei de barris i per una altra a fer un pla de xoc més en l'àmbit social. Per tant, podem parlar de la voluntat ferma del govern de tirar endavant tots aquests projectes, també voluntat ferma de desencallar aspectes econòmics que ens permetin una pròrroga extraordinària en els dos últims anys pendents, el 2009 i el 2010, i dintre de tot el que és possible donar una resposta definitiva a les reclamacions municipals i, per una altra banda, seguirem apostant i potenciant en la mesura del possible aquesta llei de barris d'una forma efectiva i clara. Moltes gràcies, consellera. Pregunta al govern sobre el compliment de la resolució 7/11 sobre la recuperació de la paga extraordinària del 2012 i d'altres drets laborals dels treballadors públics. Formula la pregunta al senyor Marc Vidal del grup parlamentari Catalunya Sí que es pot. Gràcies, presidenta. Honorable consellera, vostès han presentat uns pressupostos en els que s'havien d'incorporar uns compromisos adquirits en aquest ple en relació als funcionaris i les funcionàries. I encara no han conclòs les negociacions suficients per incorporar aquests compromisos. Per exemple, per pagar la paga del 2012. Per això li pregunto directament, quin dia tornarà els diners que deu des de fa més de 3 anys als seus treballadors i treballadores per una feina feta i no cobrada? Moltes gràcies, diputat. A continuació té la paraula la senyora Meritxell Borràs, consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Vidal, vostè sap que el govern ha fet una proposta ferma de recuperar el 75% d'aquesta paga del 2012, el 25 ja es va recuperar, i per una altra banda també recuperar els drets laborals dels treballadors públics. En aquest sentit, vostè sap que parcialment ha estat acceptada la nostra proposta, que la Mesa General de Negociació de Personal de l'Administració de la Generalitat segueix negociant i per tant, en aquest sentit, esperem arribar aviat a un acord. Moltes gràcies, consellera. Té la paraula el diputat.
Escolta, consellera, vostè sap que no compleixen el mandat d'aquest Parlament, com a mínim de manera efectiva. Miri, vostè personalment el va votar. Va votar aquesta resolució 7/11. I ja li vaig dir que hi havia una prova de foc per saber si vostès eren el mateix govern de les retallades d'abans o no, i era si complien aquests compromisos. No estan passant la prova, consellera. No l'estan passant perquè vostès fan el mateix de sempre. No retallen més, però estan aprofitant les retallades fetes per quadrar els números. Però, a més, vostès fan trampes. Fan trampes perquè pretenen retardar el pagament de les pagues que deuen el 2007 i el 2018, quan vostès ja no hi seran, segons el seu calendari. Això és fer trampes. I és que l'actitud negociadora segueix sense existir. Vostès no accepten cap de les propostes dels sindicats. No volen sentir parlar de calendari per recuperar les pagues del 2013 i del 2014. No volen parlar de revertir la resta de drets perduts, com el Fons d'Acció Social, o la complementació al 100% de les baixes per malaltia, o la substitució de baixes, o l'accés transparent a les substitucions, o la reducció de la temporalitat. Tot això que li estic recitant és la resolució que vostè personalment va aprovar i ja era consellera quan ho va fer. Consellera, no serà que això passa perquè no s'atreveixen a pujar ni un euro de fiscalitat a la bona gent rica del país mentre se'ls escapen els senyors amb calés a Panamà i els hi salten per les finestres els acusats del 3%? I ja no li dic per coses serioses i coses molt més greus, sinó només per deixar de ser morosos amb els treballadors i les treballadores, que són els únics de tota Espanya que encara no han cobrat. Escolti'm, li reclamo el seu compromís personal en el compliment d'aquesta resolució, íntegrament. El compromís personal, i li demano que doni instruccions per fer una negociació seriosa, efectiva, real, no això que vostès estan fent. I no estic reclamant privilegis pels funcionaris i les funcionàries, sinó que vostè sap que retallar drets i salaris dels funcionaris és una manera clàssica, molt clàssica, d'alliçonar la resta del mercat laboral. I no són, això, bones actituds per a un nou país que vostès reclamen. Això són actituds del vell país. I si aquestes són les condicions, potser haurem d'interpretar que el que vostès estan construint és només un decorat. Gràcies, diputat. A continuació té la paraula la consellera. Gràcies, senyora presidenta, senyor diputat. Si em permet una simple esmena, no té més, però jo compromesa i estic al 100% amb l'acord que va fer aquest Parlament, però jo no vaig votar-lo, no soc diputada. Consellera sí, però no diputada. Dit això, el compromís és total i hem actuat de forma proactiva, però no ens faci trampa, senyor Marc Vidal, no ens en faci, perquè vostè sap que aquí hi ha un acord, i vostè l'ha citat, de pagar aquesta paga entre el 2016, 2017 i 2018. En aquest sentit, el govern ha posat sobre la taula, sobre la mesa, ha posat diferents propostes. La darrera de pagar durant el 2016 un 15%, el 2017 un 30% i el 2018 un 30%. No hem arribat a un acord, certament, però és que d'això es tracten les negociacions, precisament, i hem avançat. Hem avançat i en aquest sentit vostè sap que s'han retornat, per exemple, els drets laborals, com són el retorn dels dies d'assumptes personals o els dies de vacances per raó d'antiguitat. Per tant, escolti'm, el compromís hi és ferm, hi ha una voluntat clara per part de la conselleria, però per part de tot el govern, a fer valdre aquest acord en el qual nosaltres ens el creiem i creiem que és just perquè cal retornar aquesta paga als treballadors, però lògicament això s'ha de fer de forma que sigui possible, per una banda també amb el que és els recursos que disposa la Generalitat. Per tant, quan vostè em diu, home, vostès no se creuen i només parlen de segons quines matèries, a mi m'agradaria que vostè també parlés dels temes positius com jo abans li citava, no? dels retorns dels dies per antiguitats, els dies per trienis, i també perquè no ens parla de temes que hem posat sobre la taula, com és, per exemple, l'incorporar nous supòsits per la percepció del 100% de les retribucions en els casos d'incapacitat temporal, o establir el complement de productivitat vinculat a l'avaluació. Aquest també és un tema que tenim sobre la taula. O el redissenyar els conceptes dels ajuts del Fons d'Acció Social. Escolti'm, nosaltres sí que ens prenem aquest tema seriosament. No en fem electoralisme i estem treballant en profunditat perquè sabem que els treballadors públics de Catalunya han fet un esforç i que ara ho hem de retornar.